la primavera vinent. 2 anyets tenia. L'amo va dir que m'havien de començar a domar. Domar? Si animal més dòcil que jo no n'hi havia. Més que domar, que no calia. El que van fer va ser posar-me i obligar-me a treballar com una mula. La manteta ja feia temps que me l'anaven posant i ja estava acostumada a portar a cavall en algun d'aquells menuts. Quan els agradava fer-me córrer al trinquet per aquells camins. A mi no me'n sabia cap de mal portar-los a cavall. I quan venia bé, feia una correntilla, em parava en sec i el menut per en terra. Com que les costelles i el llom ja els tenia avesats a portar-hi pes, el dia que em van posar l'albarda no en vaig fer ni entrada ni eixida. La tafarra sí, que em feia nosa. Jo tenia les cuixes molt grosses i molt fines, i la tafarra eixa, aspra com era, me les refregava i m'hi arrencava els pèls i em molestava. Però no hi havia res a fer. La tafarra anar fregant cuixes amunt i cuixes avall. Costa d'acostumar-s'hi. Un dia d'aquells, me'n recordo, s'havia d'anar al molí a moldre. 5 taleques de blat tenien amanides, 2 per a cada una de mes germanes i una per a mi. Elles portarien lo cafís i jo mig cafisset, 6 barcelles. Elles una taleca a cada banda, jo una al mig. A primeries, aquella 60 de quilos se m'arrapaven a les costelles i se m'aplovaven al llom, però a poc se'm va anar acalentant la pell i aquella taleca de blat l'haguera portada jo a l'altra part del món, sense cansar-me. Vam arribar al molí i a mi, per ser la més jove, em van descarregar la primera. L'amo em va passar la mà pel llom i va dir: «Bé, mulata, bé!» I jo, ben contenta que em vaig posar. Lo llaurar m'ha agradat sempre molt i més a Pollegana que a Parell. A Pollegana perquè vas sola i al teu pas i no te n'has de refiar de ningú més. Però a Pollegana s'hi llaura poc al nostre territori. Només la vinya, en solcar panís i com a molt, les oliveres.